Dues escoles de Lleida han participat en el torneig mundial d'escacs escolar Expo Dubai. Alumnes de 5è i 6è del Col·legi Sagrada Família i el Sant Jaume les Heures han jugat contra països d'arreu del món a través de l'ordinador. Els centres fa anys que apliquen els escacs com a tècnica d'estudi a l'assignatura de matemàtiques a través de l'Acadèmia Escacs Josep Oms. 32 peces movibles damunt d'un tauler a quadres. Els escacs són un eix important per la metodologia dels col·legis Sagrada Família i Sant Jaume les Heures de Lleida. De fet, és tan important que els alumnes de 5è i 6è d'aquests centres han participat en el torneig mundial d'escacs escolar Expo Dubai. Pues va anar molt bé, molt divertit. És molt divertit, a més, jugar a escacs, llavors, contra altres països que també en saben molt, també hi ha. Ha estat divertida perquè, a part, hem jugat amb persones que no són d'aquí i les partides han sigut molt divertides. Hem jugat a través de l'ordinador, que jo crec que és més fàcil perquè te diu on pots moure la peça. Ha sigut bastant xulo aquesta forma de jugar, perquè no jugàvem amb tota Lleida, sinó jugàvem en molts puestos del món. Des de fa anys, les escoles apliquen els escacs com a tècnica d'aprenentatge a les classes de matemàtiques, en major part a través de l'Acadèmia d'Escacs Josep Oms. Llavors, aquesta és la idea, perquè és un concepte matemàtic que pots treballar moltes coses, des de geometria, des de diagonals, i llavors també el procés de pensar, centrar-se, raonar, i tot això ajuda a l'alumne a que es concentri, a que treballi millor. Nosaltres vam optar, juntament amb el Josep Oms de l'Acadèmia d'Escacs Josep Oms, ens va presentar la possibilitat de participar en aquest torneig. Llavors, com portàvem molts anys treballant-ho, vam veure com una oportunitat. Els nens ho van prendre amb moltes ganes. Els alumnes seguiran practicant en aquest joc no només per seguir participant en més tornejos, sinó també per posar en escac a l'avorriment.